Els consells comarcals de les Terres de l'Ebre han presentat un audiovisual amb tecnologia 3D per tal de reforçar l'imatge turística del territori, i és que amb la finalitat de destacar les característiques úniques i pròpies de la marca Terres de l'Ebre i impulsar la dinamització del turisme del territori, els quatre consells comarcals han presentat un vídeo realitzat amb la tecnologia 3D que destaca les potencialitats i els atractius turístics de la zona. A la presentació realitzada als cinemes o cine de Roquetes ha assistit el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, Lluís Soler, el president del Consell Comarcal de la Terra Alta, Carles Luz, el conseller portaveu del govern del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Antonio Suárez, la vicepresidenta del Consell Comarcal del Montsià, Maricruz Sabaté, el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Javier Pallarès, l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, i altres representants institucionals i del sector del turisme de les Terres de l'Ebre. El banc audiovisual i d'imatges de les Terres de l'Ebre està composat per una col·lecció d'imatges del territori i dos vídeos realitzats amb tecnologia 3D. Una versió curta de només 4 minuts que presenta una composició més dinàmica i la música de la qual ha estat cedida pel grup Cheik originari de Roquetes. I també una versió més extensa, de 15 minuts, que està configurat per un muntatge que invita a la reflexió i al pensament mitjançant unes imatges úniques del territori. Aquesta peça audiovisual ha estat l'última tasca realitzada pel Consorci de Dinamització Turística de les Terres de l'Ebre, un consorci composat pels consells comarcals del territori i que actualment es troba en fase de liquidació. Al llarg de la seva existència, el Consorci ha realitzat diferents projectes per tal de dinamitzar i impulsar el turisme a la zona. Delegat del Govern, presidents dels Consells Comarcals, directores i directors territorials, regidores, alcaldes, regidores, regidors, regidors, amics i amigues de les Terres de l'Ebre, molt bona tarda a tothom i benvinguts aquí a la ciutat de Roquetes en el marc d'esta sala d'Ocines de que ens han cedit per a poder passar aquest audiovisual. Jo simplement voldria felicitar, i m'avanço ja inclús a, a veure la projecció, felicitar el Consorci de Turisme de les Tardes de l'Ebre per aquesta realització, perquè crec que amb un producte d'aquestes característiques ens permetrà projectar i divulgar i promocionar encara millor les Terres de l'Ebre de tots aquells valors que tenim, tant sigui culturals com històrics, com naturals com paisatgístics, arreu de Catalunya i arreu de l'estat espanyol i arreu d'Europa, segurament. Per tant, felicitats al Consorci de Turisme per aquest treball i també, finalment, agrair eh, la col·laboració per part del gerent de l'empresa Ocines d'aquí de Roquetes per haver prestat aquesta sala i poder-ho passar res més. Moltes gràcies i que tingui molt d'èxit aquesta curta. Bé, bona tarda. Autoritats, no, no repetirem a, a tots, però autoritats en general. Escolteu, eh, jo em penso, jo sí que li vis vist este vídeo. Vaig tindre curiositat de veure el vídeo abans de vindre aquí perquè m'agrada saber quines coses, quina és la feina que se fa abans de tindre aquesta publicitat perquè moltes vegades caem en els er errors de fer algun vídeo que potser no transmet la realitat de les nostres terres. I sí que puc dir que aquest vídeo sí que la transmet, la realitat de les nostres terres. Una realitat que avui, avui està, està gaudint en companys d'aquí de la premsa que estàvem fent una, una visita a la comarca de la Terra Alta i destacàvem la importància i els valors que té aquestes terres de l'Ebre. Que podem passar d'una muntanya al mar, que podem gaudir d'una via verda que passa per un parc natural, que podem gaudir d'un riu, que podem gaudir d'una infinitat i varietat de productes que ens poden permetre menjar un pató del Delta acompanyat d'una garnatxa blanca de la Terra Alta i en, i en fruits de, de la Ribera i de més. Penso que aquest vídeo transmet tots aquests valors que són molt importants per a transmetre'ls a l'exterior i per proporcionar les Terres de l'Ebre en tot el seu conjunt. Penso que s'ha fet molt bona feina, ja ho veureu ara, valtres gaudireu d'aquest vídeo i no res, desitjar pues, que este vídeo pues, sigui esta eina que necessitem perquè la gent entengui que la gent de les Terres de l'Ebre som la gent del sí, som la gent de que tenim uns valors i que tots nosaltres siguéssim els ambaixadors per sortir a l'exterior per poder vendre este producte tan important que tenim que les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Bona tarda, gràcies. Delegat del Govern, presidents dels Consells Comarcals, directors territorials, alcaldes, regidors amics i amigues. En primer lloc, voldria excusar l'absència del president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre per circumstàncies personals. Precisament amb el president fa uns dies vam estar parlant de la utilitat que per la nostra comarca i per totes les comarques de l'Ebre pot tenir disposat un banc d'imatges i del material audiovisual que ara visionarem. De fet, després de veure tot aquest material ens adonarem, si encara no ho hem fet, que vivim en una comarca privilegiada, que vivim en les terres unides per un riu que han permès desenvolupar a costat, a riba i riba tot un conjunt d'actius industrials, però també d'actius agroalimentaris i d'actius turístics d'extraordinària qualitat. Sabem el que som i sabem el que fem. Ara bé, Només cal explicar-ho i difondre-ho fora de casa si volem generar riquesa al territori. I en aquest sentit, aquest material audiovisual i banc d'imatges parlarà per si sol del que som i del que fem. Perquè des quan des d'aquest racó de món obrim les finestres al món. Per tant, disposem ja de l'eina, disposem del mitjà per donar a conèixer i dinamitzar tot el potencial del territori, un petit pas més per aconseguir el que tots volem, que és generar riquesa i ocupació a casa nostra. Des del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, havent utilitzat ja el material per a la campanya de navegació fluvial l'any passat, desitgem que continuïn fent un bon ús d'aquest i ens agradaria també donar la més sincera enhorabona a tots aquells tècnics que han fet possible aquest banc d'imatges i aquest material audiovisual. Gràcies, bona tarda i agrair la presència de tots els que avui ens acompanyeu en la presentació d'aquest vídeo i d'aquestes imatges, que segur que serà un material que serà de molta vàlua per poder promocionar tot el lo que som, com ja s'ha dit antes, la gent i, i, el paisatge de les Terres de l'Ebre. Està ha sigut un projecte important, pensem que ha sigut la col·laboració dels quatre Consells i crec que és en aquesta direcció en la que hem de continuar treballant eh, un per un són poqueta cosa, però quan la gent, i, i més les d'aquestes terres, ens ajuntem i tenim la voluntat de tirar les coses endavant, estic segura que per part dels Consells no ens faltarà estampenta en i per part dels ciutadans també se tot el recolzament que, que sigui necessari. Hem d'estar orgullosos del que tenim, hem de ser capaços de difondre-ho i de portar-ho a la més gran a la més número de gran possible de, de gent i des de començar per creure-nos nosaltres mateixos que el que tenim és un valor molt gran i que el que volem és compartir-lo i fer-lo arribar a la resta de la gent. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. No faré extensiva la salutació com abans, però en tot cas una salutació a tots els agents institucionals i agents socioeconòmics que ens acompanyen aquesta tarda aquí a la presentació del vídeo i del banc d'imatges de les Terres de l'Ebre. En tot cas, un últim producte, un últim producte turístic del Consorci de Dinamització Turística de les Terres de l'Ebre. I em refereixo com a últim producte perquè ara fa un any els quatre presidents dels Consells Comarcals vam decidir iniciar la dissolució del Consorci de Dinamització Turística, un consorci que havia donat els seus fruits, que avui dona el seu últim fruit, i que en aquest cas podem recordar moltes de les actuacions que ha fet, com per exemple el centre d'interpretació de la batalla de l'Ebre a Corbera d'Ebre, a la Terra Alta, el centre d'interpretació del ferrocarril a Mora la Nova, en aquest cas a la Ribera d'Ebre, el centre d'interpretació de la barraca del Delta a Sant Jaume d'Enveja, a la comarca del Montsià, o també les estacions de la Via Verda, en aquest cas, o la senyalització de la Via Verda, o de la Torre de l'Ermita de l'Aldea, en aquest cas, a la comarca del Vegebre. Per tant, un consorci que des de l'any 2007 a donar els seus fruits i que en tot cas a hores d'ara eh, vam iniciar la seva dissolució en una idea de simplificació administrativa i és que avui, tal com estem, la situació com ens trobem, els eh, representants públics tenim, jo crec, i hem de tindre tots en ment, uns, un triple objectiu, un triple objectiu que ha d'anar encaminat en tres línies bàsiques una primera línia que són les polítiques socials reforçament de les polítiques socials i aquí ens acompanya la directora dels serveis territorials de benestar que està fent una tasca impressionant en aquest cas i avui no no m'hi centraré en això. Un segon objectiu, que és la dinamització econòmica i turisme, que és el que estem fent avui. És el que estem fent avui, en aquest cas, en la presentació d'aquest vídeo, que ha de ser un vídeo ambaixador, un vídeo representatiu de les Terres de l'Ebre, de nord a sud, de a oest, del delta, dels ports, de la muntanya, de les platges, de tota la riquesa, tots els atractius turístics que tenim a, la, a les nostres quatre comarques. I en aquest cas, avui tenim un exemple clar en aquest vídeo que tot just eh, ara començarem a, a passar. I un tercer objectiu que també hem de tindre molt clar els representants públics i que la ciutadania ens demana a boca plena, que és la simplificació administrativa, que com ho dia abans, en esta dissolució del Consorci de Dinamització Turística, el que hem de fer és centralitzar i en aquest cas eh, concentrar les competències en diferents àmbits en uns mateixos organismes i per tant aquí tenim molt de camí per a recórrer en la simplificació administrativa, en la simplificació d'organismes de dret públic que avui existeixen a les Terres de l'Ebre i que per tant la ciutadania ens reclama. Per tant, polítiques socials, dinamització econòmica i turisme i simplificació administrativa. Per tant, avui eh, concloem en dos d'aquestes coses, que és dinamització econòmica i turisme, en un vídeo ambaixador de les nostres terres i en aquesta idea de simplificar administrativament dissolent el que ha sigut un consorci de turisme que ha donat els seus fruits i que avui veiem l'últim fruit, com estàvem dient. En tot cas, que gaudiu del vídeo en tres dimensions, com tots veureu, i que tots els municipis, tots els agents socioeconòmics, lo puguen utilitzar com a bandera principal de les nostres terres, de les Terres de l'Ebre. Gràcies. Hola, molt bona tarda a tots. Moltes gràcies per estar aquí esta tarda. Eh, primer que res, vull agrair als presidents, als quatre Consells Comarcals que formen el Consorci per a l'Execució del Pla de Dinamització Turística, que hagin decidit eh, o que m'hagin demanat que intervingués a l'acte per presentar-vos una mica les característiques tècniques del producte que avui us ensenyarem. Eh, entenc que aquesta petició me la fan per, pel fet de que durant cinc anys doncs, vaig estar com a responsable tècnic de, del Consorci, un consorci que ja va, ja va començar una mica malament perquè no vam aconseguir que en 5-6 anys ningú s'aprengués el seu nom complet, que era el Consorci per a l'execució del Pla de Dinamització Turística de les Estats de l'Ebre i que des del primer dia va ser el Consorci de Turisme i així, i així es va quedar. Però bueno, lo important era que eh, se transmetia quina era la seva finalitat. Era un projecte que eh, era anterior al, al que veurem avui, en el sentit de que durant els primers 4 o 5 anys es va executar un pla d'actuacions d'aproximadament 4 milions i mig d'euros inicialment, que havia, de, que havia de ser, que estaven finançats a parts igual per l'administració local, ja sigui els consells comarcals, ja sigui els ajuntaments, per la Generalitat de Catalunya a través de la Direcció General de Turisme i també per al Ministeri d'Indústria, Turisme i, i Comerç de, de l'Estat. També comptàvem, tot i que no aportava econòmicament fons, comptàvem amb la participació a l'hora de prendre decisions de representants del sector econòmic de, de Terres de l'Ebre. Per tant, d'alguna forma era un, un, un consorci, un mecanisme que eh, treballava amb la col·laboració públic-públic però també la col·laboració públic-privat i en part d'això jo penso que és eh, l'èxit o, o les coses que, que, que es van fer i que es van aconseguir, no totes van tindre el mateix grau d'encert, evidentment, però sí que eh, penso que el nivell mitjà de les actuacions que es van fer doncs va ser prou, prou interessant també vam poder comptar um, amb, la col·laboració d'altres departaments de la Generalitat de Catalunya, de la mateixa Diputació de Tarragona, que van uh, aportar també fons per a determinats projectes que es van acabar de completar i que al final el projecte inicial de 4 milions, 4 milions i mig va acabar sent un projecte que se'n va anar 5, 5 milions i mig i 6, el qual va demostrar una miqueta el potencial d'acumular energies que tenia este consorci. Això era una de les coses importants que tenia el Consorci, però també tenia una altra cosa molt important que penso que, malgrat que la, la simplificació administrativa avui en dia és evident que és una necessitat i això no ho discuteix ningú, però sí que eh, és important que així com tenim un patronat de turisme de les Terres de l'Ebre, que penso que és una gran eina que tenim a la base del territori, però que té unes competències molt concretes eh, centrades en el que és la promoció de la marca turística i en canvi no té competències amb la creació de producte, sí que este paper de creació de producte que el fan els ajuntaments, els fan els consells comarcals, però sí que el Consorci va ocupar d'alguna forma aquest espai de crear producte amb, amb elements turístics que són transversals a molts municipis o a moltes comarques. I penso que aquesta eina, d'alguna forma o altra, hauríem de fer un, un procés de, de pensar com la podem conservar, com la podem tindre, perquè, a més, se complementa molt bé amb la funció que fa el, el patronat de turisme de les Terres de l'Ebre. Només volia dir una última cosa abans d'explicar-vos quatre, quatre característiques tècniques del que veureu avui, i és que eh, bé, que evidentment això ho va fer un equip de persones, un equip de persones a les quals avui pues, jo d'alguna forma eh, represento. A nivell treballant al Consorci, pues, evidentment, a part de ser jo, doncs, hi havia la Mònica Sabater i la Núria Montserrat, també hi havia el personal del Consell Comarcal que ens donaven eh, suport a nivell de secretaria, d'intervenció, Tere, Rosa, Cinta... Eh, i hi havia també els tècnics de turisme dels quatre consells comarcals, Mm, hi havia eh, doncs, personal des, de, des dels serveis territorials de, de, bueno, de lo que ara és eh, empresa d'ocupació bé, per tant això no es va poder fer més que gràcies a la participació de totes aquestes persones de tots els tècnics dels ajuntaments que, es van, que van participar en els projectes que vam dur a terme que van ser tots, més petits o més grans a tots els pobles de les Terres de l'Ebre se va fer un projecte i això també era una de les grandeses, diguéssim, d'aquest consorci, I, i evidentment gràcies també a l'impuls eh, polític que van donar tots aquells responsables que hi havia al capdavant de, del consorci, que van ser molts perquè la presidència del consorci era rotativa i això va suposar que eh, tant a nivell de Junta com a nivell de presidència ens hi participessin molts eh, polítics que també van donar l'impuls necessari perquè tot això es portés endavant. Sense més preàmbul, passo a explicar-vos les característiques d'aquest projecte. Aquest projecte es va finançar a l'última fase del pla de dinamització i aquesta última fase estava els eh, fons els aportava íntegrament el Ministeri d'Indústria, eh, Turisme i Comerç. I és el que es deia els ajuts complementaris del pla. Una vegada havíem fet totes aquestes actuacions en les quals vam construir alguns dels elements que abans us han, us han mencionat amb els discursos dels presidents, dels representants dels Consells Comarcals, doncs, eh, també veiem que eh, la tot això, evidentment, una vegada ho tenim fet, ho hem de promocionar, ho hem de donar a conèixer. I, i, i és veritat que, com dia abans, tenim una eina molt potent, que és el patronat de turisme dels Terres de l'Ebre, però també és veritat que, amb el sector turístic, com tots sabeu, són moltes les, les administracions, són molts els ens que hi participen i que fan tasques de promoció, el qual està molt bé, perquè quan més siguem promocionant el nostre producte, doncs més ho donarem a conèixer. Vam considerar que seria interessant que tots aquests organismes que participen i que tenen programes de, de promoció poguessin disposar d'un banc de dades eh, audiovisuals. Perquè el que veureu avui, tot i ser d'alguna forma impressionant, no és la part eh, més potent del projecte. La part més potent del projecte és el que no veureu i el que ha permès que es faci el que, el que veureu avui. La feina que, que es va fer per part de l'empresa Tururut Art Infogràfic, que permeteu-me que us ho digui, se va volcar en aquest projecte, perquè inicialment només havia previst fer, si no recordo malament, 60 jornades de rodatge efectives i l'empresa ne va fer més de 120. Per tant, això demostra el compromís que ells van tindre al projecte i jo penso que això els hem d'agrair i els hem de reconèixer. Abans se comentava que hi havia 80 hores, però no són 80 hores de rodatge, són 80 hores de material net. És a dir, el que ha quedat d'aquestes 122 jornades de rodatge són 80 hores que es poden utilitzar per a treballar. Evidentment, estan representades totes les poblacions de les quatre comarques de, de les Terres de l'Ebre, és un material que està eh, duplicat, això vol dir que està eh, filmat amb una tècnica tridimensional de l'ull esquerre i l'ull dret i això permet que, com veureu avui, tot l'aprofitament que vulgueu fer el puguem tindre tant en tres dimensions com en dues dimensions. Podem jugar amb les dues tecnologies. El projecte va durar durant 14 mesos, en el qual hi va haver una persona dedicada en exclusiva al, al projecte i amb això vam aconseguir doncs, tindre 10.000 clips de vídeo. És a dir, aquestes 80 hores de, de rodatge net, de material net, està dividit en 10.000 clips. Per això us dic que ha sigut, ha sigut la forma de concentrar tot el producte turístic de les quatre, de les quatre comarques. La qualitat de la imatge és màxima. Eh, és la mateixa i moltes vegades superior a moltes eh, pel·lícules que podeu veure al cine comercial. És un projecte que va ser pioner en l'ús de càmeres de tres dimensions que posteriorment s'han popularitzat pues, a, a través de molts programes de, de TV3 la qualitat doncs, és, és excel·lent i les tècniques de rodatge que, que s'utilitzen doncs, també van ser molt pioneres amb, amb el seu moment. Com us deia abans, disposem, per tant, d'una eina única, perquè som l'únic territori que disposem d'una eina d'aquestes característiques, això és important, i a més a més pionera en, en les tècniques utilitzades. Res més, també m'han demanat des de Tururut Art Infogràfic que transmeti el seu agraïment d'ells cap a tot tom del territori que va estar al seu costat i que els va ajudar durant aquestes 120 jornades de, de rodatge, perquè realment es va aconseguir tindre una, una col·laboració molt elevada. I per part meva només eh, dir dues coses. La primera és que tota aquesta feina que, que s'ha fet no tindria cap sentit si ara no s'utilitza la base de dades audiovisual. Per tant, preneu el que veureu avui com una mostra de lo que podeu fer tots els actors eh, del sector turístic i que podeu utilitzar, perquè aquesta eina està aquí per a que valtros la utilitzeu, per a que valtros l'exploteu i per a que la creeu les vostres campanyes de promoció i de difusió de producte turístic de les Terres de l'Ebre. Si això no ho feu, estarem perdent l'objectiu de, del projecte. I la segona, la més important, que el que veureu aquí és una pel·lícula tridimensional o dos pel·lícules tridimensionals però que la veritable tridimensionalitat està fora d'aquestes quatre parets, està al territori. Com s'ha dit abans, vivim en un territori que té moltíssimes possibilitats. El uh, turisme és una d'elles. El mm, que hem de fer és treballar com sempre hem fet, continuar fent, ara més que avall, tots junts per les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Bé, molt bona tarda. Il·lustreixen, senyor alcalde, alcaldes de les quatre comarques de l'Ebre, presidents dels Consells Comarcals, representants dels diferents consells comarcals, directors dels serveis territorials, eh, autoritats, eh, entitats, eh, amigues i amics, eh, la veritat que et quedes molt parat. No? Jo no he, no vaig tindre, no he tingut la sort de veure'l fins avui. Eh, I, eh, home, te quedes una mica així, eh, sense paraules, bàsicament per eh, el recull d'aquestes imatges tan espectaculars que tenim al nostre territori, un territori petit com són les, les Terres de l'Ebre i un avantatge molt gran. Eh, en poc temps pots estar des de l'alta muntanya fins a la mar. Però tant això ho hem de, ho hem de saber què explotar, o hem de saber vendre. Som un territori, eh, diríem, molt privilegiat, eh, no únicament eh, les imatges, no únicament eh, els valors eh, naturals i paisatgístics, sinó també els, eh, els nostres elements gastronòmics. Això, el, el vídeo, el DVD, eh, que m'està visualitzant, també eh, ens en fa una, jo diria, un bon sabor de boca. Ara, la setmana vinent, comença la Setmana Santa. Els nostres allotjaments turístics, segurament, eh, aquí a Terres de l'Ebre, si no fem el 100% hi faltarà ben poc, per tant vol dir que eh, tindrem eh, complert el 100% el nostre destí turístic però de la Setmana Santa no únicament ne podem passar la gent que es dedique o que ens dediquem al món del turisme. Per tant, hem de fer que cada vegada la gent vingui més al nostre territori. I això és un clar exemple de que quan les quatre comarques ens unim i promocionem conjuntament tots aquests valors naturals, paisatgístics, culturals i gastronòmics, realment som un destí turístic de primer ordre. Per tant, eh, podem anar a competir a tot arreu, podem anar en el cap ben alt de que a l'Ebre les coses se fan i es fan molt ben fetes. Per tant, jo agraeixo en nom del Govern de la Generalitat aquesta iniciativa, agraeixo molt sincerament la la feina que ha fet eh, l'empresa que ha pogut fer aquest eh, treball magnífic i han dedicat eh, molt de temps i han dedicat molt d'esforços i han dedicat allò que té la ginebrenca aquesta passió i aquest entusiasme per les nostres terres i, per tant, l'agraïment en nom del govern. I al mateix temps també agrair a la ciutat de Roquetes que avui ens acull i als cinemes que també ens han prestat la seva sala per poder fer aquesta presentació. Jo espero i desitjo que aquest producte ne pogueren fer bon ús des de les diferents administracions administracions, bon ús des de les diferents entitats i bon ús des dels diferents eh, gent que es dedique eh, bàsicament al, al, jo diria, al món econòmic d'aquí de les Terres de l'Ebre. Per tant, eh, gràcies per aquest treball, gràcies per ser com som la gent de les Terres de l'Ebre, perquè demostrem una vegada més que tenim un gran patrimoni cultural, un gran patrimoni gastronòmic i, evidentment, tot eh, valorat en les nostres tradicions i les nostres arrels, que aquest vídeo també fa eh, referència en aquestes tradicions i en aquestes arrels que han marcat des de fa molts anys este territori ebrenc. Per tant, felicitats a la gent que ho ha fet possible i esperem i desitgem que aquest material pugui servir per a promocionar les nostres comarques ebrenques i que això ens ho beneficiar, sobretot en una situació econòmica que tots estem sofrint i patint i que això pugui ajudar, si més no, a contribuir al ressorgiment econòmic de les nostres comarques. Moltes gràcies.